Paisatges i espais urbans de Tarragona es barregen enmig d'una explosió de color, de grocs i vermells, de blaus i verds, de cels impossibles i d'indrets redescoberts. L'obra de Tomàs Olivar, el cronista pictòric de Tarragona, és un compendi de la història recent de la ciutat i dels seus paratges, del seu entorn més industrial, però també dels seus racons més emblemàtics. Ara una part d'aquesta obra es pot veure en l'exposició Tomàs Olivar, Passió pel color, vivència del paisatge, al Museu d'Art Modern de Tarragona. La mostra és el complement del llibre que du el mateix nom i que repassa la història personal i artística d'aquest pintor que va tenir en Tarragona la seva font d'inspiració. El llibre i la mostra, sota la direcció de Raquel Medina, volen ser un homenatge a la seva figura just un any després de la seva mort. La Diputació de Tarragona té un projecte editorial amb coedició amb Vient Edicions, que és la col·lecció de llibres d'art tamarit. I amb aquesta col·lecció de llibres d'art el que fem és fer estudis d'artistes de les nostres comarques, originaris o que han desenvolupat la seva trajectòria artística entre nosaltres i que d'alguna forma no han estat reconeguts fins al moment dins del que és la historiografia de l'art. En aquest cas vam pensar en Tomàs Olivar perquè havia estat professor de l'Escola d'Art de la Diputació de Tarragona, tenia una gran trajectòria pictòrica, té una gran quantitat de deixebles i alumnes doncs, que el tenen ben present en la seva memòria i vam pensar que, que havia arribat el moment de dedicar un llibre doncs, a aquest pintor. El Tomàs s'hi va implicar d'una forma, jo diria que molt entusiasta, i part del treball que avui es veu aquí va estar iniciat per ell i va estar doncs, fet sota la seva tutela. Ara fa un any que ell va morir, ha sigut doncs, el motiu de presentar el llibre i aquesta exposició com un homenatge doncs, a aquest artista que ens ha acompanyat, que ha ensenyat a tanta gent totes les secrets de la pintura. La mostra és un recorregut per la trajectòria artística de Tomàs Olivar, amb quadres de la primera època on s'intueix l'ús del color com un element primordial, passant per l'etapa més intensa, en què aquest ús assoleix la seva màxima esplendor, amb la lluminositat característica de les seves obres, fins als darrers anys, quan explora un nou plantejament cromàtic, amb grans plans i zones de color pràcticament sense matisos. Raquel Medina, que és l'autora del llibre que han publicat i la comissària d'aquesta exposició, sobretot fa rellevància d'això, no? D'aquesta capacitat de treballar el color, de treballar uns cels amb una gran potència, de barrejar els verds i els blaus d'un entorn marí, fins i tot també del tractament de la figura, com hi sap composar doncs, unes games que estan presents al nostre entorn però que a vegades la nostra vista no sap captar. I durant tot aquest temps, Tarragona com a referent ineludible i leitmotiv de les seves obres, fet que li ha valgut el sobrenom de cronista de la quotidianitat. Un recorregut per el camp de les comarques de Tarragona. Podem veure un recorregut per la ciutat de Tarragona, també per altres llocs del nostre entorn, però jo diria que veritablement és com una crònica de la ciutat, una crònica d'espais presents, però espais ja desapareguts, de constants que s'han mantingut al llarg de tot el que podríem dir les variacions urbanístiques, la vida del port, però també d'aspectes desapareguts. Vull dir, hi ha quadres que ens mostren doncs, visions d'una ciutat que s'ha modernitzat i que d'alguna forma doncs, ha recuperat també el modernitzar-se les arrels romanes i edificis que ocupaven aquests espais doncs, tornen a estar presents avui en dia. I el que veiem sobretot és una gran explosió de color. El Tomàs el que és reconegut és pel seu cromatisme, pel seu tractament del color, per la, podríem dir, la seva gosadia en barrejar, en combinar i aconseguir doncs, unes games de colors fantàstiques. La mostra que es pot veure fins al dia 30 de març és el reconeixement a un pintor que va exercir una gran influència en molts artistes tarragonins, gràcies a la seva passió i autenticitat. Thank you.
Thank you.